Hola, em dic Marcos. I jo, Lídia, i som alumnes de quart de l'Escola Casp. En aquest projecte La digestió és la qüestió hem treballat en grups tots els temes de la digestió i els aliments saludables. Hem estudiat el sistema digestiu fent activitats molt xules com des d'anglès, hem fet experiments tocant textures i ens hem passat molt bé. Després d'haver après tot, hem fet una maqueta del sistema digestiu perquè ens quedi més clar el seu funcionament. Per arrodonir el que hem après, hem tingut una xerrada amb la infermera del col·le, la Natàlia, que ens ha explicat moltes coses sobre els bons hàbits. Hem fet un collage amb fotografies d'aliments i fruites i verdures que participarem en els Premis Casp. Hem après que per explicar un tema s'utilitzen els textos expositius i hem après a fer-los. I al repte final hem fet una fira divulgativa que farem paradetes i allà ens explicaran tot. I així hem pogut respondre a la pregunta: la digestió és la qüestió?